Què tal? Molt bon dia, benvinguts, benvingudes, gràcies per acompanyar-nos a l'hora del vermut. He de dir que jo he demanat, ja que és la una, és l'hora del vermut, fem un vermut perquè avui s'han de brindar per moltes coses, s'ha de felicitar a una guanyadora pel Premi Difusió, s'ha de brindar perquè fa 40 anys que existeix la Setmana del Llibre en Català, perquè ja portem una marató, en Joan Carles després ens ho explicarà. En qualsevol cas, gràcies per venir ara, avui, en aquest punt. Estem enmig de 84 casetes i 259 expositors. Sabeu que la setmana, per definició, és un punt de trobada, per això hi són clau les presentacions, els debats, les taules rodones, recitals, signatures... Moments com aquests, especialment que avui em fa amb molta il·lusió, que és l'acte de lliurament del Premi de Difusió per la Judit Carrera, que pot ser també, com dèiem, una forma de celebrar un punt de trobada entre diferents arts i disciplines. Jo crec que també això forma molt part del que ha fet la Judit Carrera durant tota la seva carrera, i mai més ben dit. Celebrem aquests 40 anys de la setmana amb aquest premi, és el segon Premi Difusió que s'atorga, i abans de parlar amb ella, tot i que estem en família, hem de fer les coses bé, protocolàriament, i per tant donaré la paraula a Joan Carles Girbés, que és el president de la setmana, que sens dubte, estic segura, Joan Carles, estàs vivint la setmana més intensa de l'any, que és com una marató, no us ho podeu ni imaginar, i que no descarto que s'hagi primat 2 quilos i dormi 3 hores per dia aproximadament. Per tant, va, que això ja s'acaba, recta final, Joan Carles, quan vulguis. Aplaudeix. Sí, has estat molt exagerada dient 3 hores, jo crec que són menys. una trajectòria, una carrera també bastant intensa, però bueno, molt feliç. Ja veieu que un dissabte com avui tenim tots els escenaris amb molta gent visitant-nos. Avui és un dia molt bonic i estem en la recta final, per tant, a gaudir-ne encara més. Bé, molt bon dia a tothom, amigues i amics, Judit. Durant aquests dies n'hem parlat molt, realment, certament molt, de què significa aquesta celebració dels 40 anys de la setmana, que arriba en un moment de gran maduresa del món del llibre i de les lletres catalanes. La setmana és, ja va néixer amb aquesta voluntat, l'any 1983, el gran aparador del llibre en català. És l'espai on s'hi reuneix una varietat enorme de títols de tots els gèneres, temàtiques i procedències. De fet, avui celebrem també el matí de les Illes, el matí d'Andorra. De fet, també en aquesta edició especialment festiva, ací al recinte del Moll de la Fusta, hi podeu trobar una mostra tan àmplia i diversa com no s'havia vist mai junta. 200.000 exemplars de llibres i de revistes en català. Bé, espero que a aquestes alçades ja no seran 200.000, que seran força o menys, perquè la veritat és que hem tingut molt de públic aquests dies, les vendes han anat molt bé, i fins i tot el temps ens ha respectat. Jo crec que és la primera setmana en la que no ha plogut realment d'una manera intensa com es tenia acostumats. Però a banda de ser un espai de reunió, d'unió entre els agents del llibre i els lectors, és també i sobretot un far d'irradiació cap enfora d'aquesta potència del llibre en català. Gràcies a l'oferta de llibres i d'activitats al Moll de la Fusta aconseguim centrar l'atenció mediàtica i social durant uns dies en el llibre en català. I és aquest esperit de difusió i de promoció del llibre en la nostra llengua, aquesta voluntat de donar a conèixer novetats i fonts, aventures editorials diverses, capçaleres de revistes i autors consagrats i novells, el que dona sentit complet a la setmana. Perquè ja ho veieu, tenim una gran oferta i una enorme diversitat. Només ens cal, i no és poca cosa, i és urgent i imprescindible millorar-ho, connectar amb els nous públics, amb més públic, i ser capaços de seduir més i més lectors. I en això estem, i en això contribueix també la setmana d'una manera molt positiva. És precisament per donar relleu i força a aquest objectiu imprescindible de promoció del llibre en català que l'any passat van decidir crear un nou guardó, que en aquella ocasió va recaure en el periodista Xavier Grasset. És així com la setmana, ara, juntament amb el tradicional Premi Trajectòria, que en aquesta 26a edició ha reconegut la trajectòria, mai millor dir, de Joan Francesc Mira, lliura també, i amb la mateixa solemnitat festiva, diríem, el segon Premi Difusió. Aquest és l'acte que ens reuneix ara i així. El Premi Difusió sorgeix de la voluntat ferma per part de la setmana de reconèixer les persones que contribueixen a elevar i eixamplar la base lectora en català. L'objectiu és distingir aquells grans professionals de qualsevol disciplina o àmbit que des de les seues feines respectives incideixen de manera notable en la divulgació, el foment, la promoció i la projecció de l'edició i la literatura en llengua catalana. En aquesta segona edició del Guardó em fa feliç afirmar, confirmar, reafirmar que el jurat ha coincidit
per unanimitat no exempta d'entusiasme, a concedir el segon Premi Difusió a Judit Carrera, directora del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona, conegut com el CCCB. Permeteu-me dir una obvietat. No és natural, perquè malauradament no passa sempre, que des d'un càrrec públic s'hi treballa de manera tan estreta, amb tanta complicitat i facilitats de tota mena, amb el sector editorial en la llengua pròpia. Hi ha molt de component personal, de compromís íntim amb el llibre i la lectura, en aquesta aliança, en aquesta suma que sempre multiplica. Judit Carrera, amb 20 anys d'experiència i dedicació en l'àmbit de la cultura i les relacions internacionals, ha estat i és una benedicció per al llibre en català. M'agraden molt els adjectius superlatius, però és que, caram, us es mereixeu. Des de la seva responsabilitat actual al capdavant del CCCB, ha teixit complicitats amb autors i editors de tota mena i condició per facilitar un altaveu de prestigi a grans obres literàries i de pensament. Ha posat en contacte autors de procedències molt diverses amb narradors i assagistes de casa nostra. Els ha donat a conèixer en nous registres als escenaris, a les activitats, als festivals i a les publicacions que organitza amb tant de rigor el CCCB, que a més, des de l'any passat, s'ha unit a la Festa de la Setmana i contribueix també a fer créixer aquesta programació, aquest gran festival del llibre en català. Judit Carrera i el seu equip han donat difusió a obres, gèneres, autors i editorials que no sempre són els més obvis. La teua contribució a la difusió és tan àmplia, Judit, que no només va de portes en fora, és allò que veiem, aquesta programació que us deia, sinó que també té una incidència en la nostra programació editorial, en la que fem els editors. De fet, molts de nosaltres, dels editors que ens hem reunit avui així per agrair-te tant, ens hem decidit a publicar determinats títols i determinats autors, aquells que ens entusiasmen però que veiem que potser en vendes patiran una mica, perquè sabíem que comptaríem amb el suport de la institució que tu dirigeixes en forma d'activitat rigorosa i amb un públic garantit i de qualitat. Arrisqueu, Judit, i ens feu arriscar també als editors. Aconsegueixes amb la teua bona disposició i la del teu equip al complet, una part també el tenim així, moltes gràcies. Hola. Amb la teua bona disposició d'ella i el teu equip al complet, aconsegueixes diversificar i elevar el nivell de la producció editorial en català. Sou imprescindibles. És per tot això i moltes virtuts més que no cabria en un Parlament que volia breu el que el sector del llibre et volem reconèixer en aquest segon Premi Difusió. Tant de bo amb la concessió d'aquest guardó, més gent, més públic, més lectors i apassionats per la nostra literatura i cultura et coneguen i et valoren d'una manera tan sincera i profunda com ho fem tots els que avui ens hem reunit a la setmana per aquest agraïment. Així que moltes gràcies, Judit, i enhorabona, i si vols, puig aquí. Sí. Ah, ostres. De coses, de el meu fill em preguntava si hi havia premi de veritat i que em sembla que no. Sí, sí, sí. Mira, anirem aquí i així ho veuran. Això és... Espera que puga obrir-ho. Oh, que bonic. Moltes gràcies. Això és una part. És això perquè ho pugues portar sempre amb tu. Oh, que bonic també, moltes gràcies. Ho posaré avui, ara, si es pot posar. I tant que sí. Sí, posaré ara aquí. Si el pots lluir com a Premi Difusió. Aquí està. Bé, moltíssimes gràcies, Joan Carles, una vegada més. Gràcies també al Joan Avellà, president de l'Associació d'Editors en Llengua Catalana, a la Cristina Domènech, la directora de la Setmana, també una peça clau, a tots els editors amics, periodistes que ens acompanyeu, a l'equip del centre, les dues hèlis incombustibles, imprescindibles. Elles sí que són imprescindibles, jo faig de ventríloqua moltes vegades. La Carmen Corral, la Marta Clari, també sempre amb el seu suport. Res, jo vaig dir el dia que ho vam presentar la Setmana, no?, que és un grandíssim honor que ens hagueu decidit donar aquest premi. La veritat és que va ser una sorpresa i l'hem rebut amb moltíssima satisfacció i amb moltíssima humilitat també, conscients que som una peça més d'un ecosistema cultural i literari que és molt ric, que és molt divers, que bueno, som una peça més i que estem orgullosos de formar-ne part i el nostre compromís és molt ferm amb la defensa i en la representació d'aquest ecosistema. Nosaltres depenem dels editors que teniu aquest olfacte brutal, no?, per detectar autors, per donar veu a gent que nosaltres probablement no coneixeríem, i per tant som una peça més i és per nosaltres un orgull i un
i un honor poder-vos representar, poder-vos ajudar, poder donar suport a tota la feina que aquest ecosistema de base fa, no? I també l'altre gran objectiu per nosaltres és contribuir a la promoció dels ponts entre Catalunya i el món en les dues direccions, no? En mesura que podem donar suport als traductors, donar suport a aquest gran país de traductors que és Catalunya, no? Aquesta capacitat que té la traducció de ser un gran paradigma de tots els intercanvis entre llengües, però també entre cultures, i en la mesura que sigui possible, no? Destacar la força i la universalitat de la literatura catalana de sempre, no? Llavors, per nosaltres aquest premi és sobretot una invitació a seguir treballant en aquesta direcció. Ens ho prenem amb molta humilitat, sentint-nos més acompanyats que mai, i amb moltíssimes ganes de seguir treballant en aquest sentit. O sigui que moltíssimes gràcies i gràcies també a tots els còmplices que esteu aquí. Passo allà? Sí, ara l'Anna ens donarà. Us donarà. Molt bé. Si vols seure, jo baixo. Sí, podeu. Jo puc pujar i matar-me. Gràcies, gràcies a Joan Carles per les seves paraules, gràcies Judit per aquest reconeixement a una feina d'equip, part del qual també està aquí acompanyant-nos. Ara és el moment, deixem aquest faristol, jo em trasllado aquí al costat de la Judit i fem una mica de conversa. Ja aviso, mira, em trasllado al teu costat, ja, normal. Ja aviso que la cosa anirà molt de perfil personal, Perdona, deixa'm per contrastar una cosa tècnica. Abans m'han demanat si podíem seure invertides. Tant se val el lloc que ocupem? Ens podem quedar així? D'acord, doncs ja està. Tu estàs aquí, segur jo també. Jo he vingut per parlar amb l'Anna avui, que sí, feia molt temps que no parlàvem juntes, i he de dir que va ser la primera persona que em va entrevistar quan vaig arribar a la direcció en aquell sofà tan enyorat i tan fantàstic. Tens raó. Però tens raó. Que em fa molta il·lusió estar aquí amb tu. La Judit, com sabeu, i si no us ho recordo, és directora del CCCB. Estem parlant d'aquella entrevista del 2018. Des de llavors ocupa aquest càrrec, tot i que està vinculada al Centre de Cultura Contemporània des de fa gairebé 20 anys. Ella és politòloga, és gestora, és promotora cultural, i he de dir que els projectes europeus, les entitats d'àmbits internacionals són, diríem, el seu camp de batalla o el seu camp d'expertesa. Ets una urbanita convençuda que encara no ha perdut la fe en la capacitat de transformació del món, que això és un mèrit, vull dir, això és un gran mèrit en aquest món contemporani que toca. La contemporanietat és una cosa que l'ha mogut sempre, crec que des dels 18 anys que intentaves entendre el món, ara en parlarem una mica, i com aquests llibres també t'han ajudat a connectar amb el món. I aquest any hem de dir que, a part de rebre avui el Premi Difusió de la Setmana del Llibre en Català, ha rebut també l'Ordre de les Arts i de les Lletres per part del Ministeri de Cultura de França. Ella és chevalier, podríem dir. Digue'ns que et fa il·lusió. Chevalier, amb masculí ho diuen a França. Chevalier, sí. Digue'ns que et fa més il·lusió aquest premi que el de França. Per suposat. Què has de dir, no? Per suposat. No, però sí que és veritat que hi ha com aquesta mena de reconeixement. Clar, les paraules d'en Girbés són evidents, però també la sensació que potser no és tan habitual, malauradament, que es treballi en transversal. Tinc la sensació que des del CCCB tu sempre has buscat aquesta mena de conglomeració de les arts, no? Perquè la fragmentació del coneixement és com bastant absurda, segurament, no? Museu, fotografia, llibres, teatre, és a dir, hi ha un tot en un o una voluntat de transversalitat que hi és molt present. Sí, jo crec que el CCCB, el gran mèrit del CCCB o la gran singularitat ha estat aquesta aspiració sempre a ser una cruïlla de mons, i això ho ha estat des del principi, no? Aquesta voluntat de ser un centre multidisciplinar, no especialitzat en cap gremi concret ni en cap disciplina concreta, sinó entenent que el coneixement no es pot compartimentar i que necessites espais on aquests coneixements i aquestes disciplines es barregin i es contaminin entre elles, no? I trencar una mica aquestes fronteres que també existeixen en el món de les universitats, també en el món de les disciplines, en el món de tots els gremis, no? Clar, parlem del CCCB i aquesta col·laboració, perquè al CCCB, com sabeu, hi ha molts autors, hi ha unes sinergies molt clares entre editorials, llibreters, etc. És a dir, com tots els sectors es trobaven aquí, perquè la paraula escrita, diguéssim, que li heu donat una volada de paraula parlada, també. No sé si... tu ets més d'assaig, no?, de lectura? Tu ets de llegir més assaig? Sí, jo soc més lectora de no ficció, efectivament. Lectora de no ficció, i el valor de la paraula escrita, podríem considerar que les xerrades serien com una mena d'extensió, una mica, d'un assaig filosòfic, moltes de les propostes que feu.
Jo crec que cal, bueno, sí, és aquesta defensa de la paraula, no? Tant com un dels pilars de la democràcia, no? Entenent la paraula com el símbol de la llibertat d'expressió, que és un d'aquests pilars, no? Que sostenen o que haurien de sostenir els nostres sistemes polítics, però també és el símbol d'aquesta capacitat que té la naturalesa humana d'imaginar altres mons, de fabular, de posar-se en un altre moment històric, no? Que és el món de la ficció al final, i jo crec que aquesta doble funció que té la paraula, no? És fonamental pel món d'avui, no? Ja hem comprovat amb la pandèmia, no? que de sobte et pot arribar un món que no esperaves, no? I que semblava totalment ciència-ficció, i jo crec que en aquest sentit la cultura i la literatura són sempre precursores, no? D'altres mons possibles o de mons que no coneixem, i que és importantíssim exercitar aquest món de la imaginació. Avui parlarem més de la figura de la Judit Carrera, lectora, vull dir, la seva relació amb el món dels llibres. De fet, aquí ja en tenim uns quants, una pila, dels que ella llegeix, ara entrarem en detall més o menys, però hi ha unes quantes preguntes genèriques de tu com a lectora que m'interessa una mica dilucidar. Per exemple, quin és el primer llibre que recordes tenir a les mans? I quina és la primera imatge de Judit Carrera, lectora? Perquè també us la faig a vosaltres, és a dir, penseu en quan teníeu què? Quants anys tens amb el primer llibre a les mans? 5? 6? 3? O potser de molt, molt petit amb un llibre il·lustrat? Sí, jo tinc bons records d'això, no? De tenir 5, 6 anys, 7 anys amb alguns dels llibres, no? Però crec que el llibre que recordo amb més nitidesa, no? És el clàssic Zoo d'en Pitus de Sebastià Sorribas. Aquí la Clara Saperes deia, segur que diran Zoo d'en Pitus. És una, generacionalment és una aposta bastant transversal. I li vaig demanar a la meva mare, busca'm el Zoo d'en Pitus, i em va dir, només trobo El viatge al país dels lacets, i dic, vaja, doncs, però el tenim en algun lloc que no hem sabut trobar, però gràcies a la Clara també l'hem recuperat. Clar, jo recordo, les meves companyes de Santana m'ajudaran, però crec que era tercer de GB que ens el feien llegir. Tercer de GB, sí, jo crec que generalment va per aquí, perquè a mi també em sona. Clar, estava pensant, Sebastià Sorribas i una generació que estem com a mig camí de començar a llegir en català, perquè l'educació en català també, és a dir, no sé si les teves primeres lectures ja van ser directament en català. O per sí, jo crec que nosaltres vam ser la primera generació que ja vam poder aprendre a llegir directament en català, no? I nosaltres sempre, bueno, jo sempre ho explico, quan, sobretot quan ve gent de fora, no? I et pregunten això, aquesta cosa tan recurrent, no? De català. El català i el no sé què, i les escoles, i com us ho feu, no? Que penses, ostres, 40 anys després encara ens hem d'explicar tantíssim, no? I jo, bueno, no, jo vaig aprendre a escriure i a llegir en català, i sent conscients que amb 6 anys ja també podíem llegir en castellà, no? Vull dir que però que l'entrada va ser plenament amb la literatura catalana directament, no? I sense cap mena de dificultat ni de problema. Eres de vora llibres? Eres d'aquest perfil de nena de vora llibres? La veritat és que no ho recordo, que fos tan de vora llibres, no? Vull dir que no... Llegíem a casa, els meus pares eren lectors també, amb els meus germans, però no... Hi havia biblioteca a casa, sí. Ben farcida, vols dir, d'entrada. Sí, sí. Però no eres allò... No era una nena particularment d'aquelles que es tanca en un racó a llegir un llibre sola. Més aviat era d'estar sempre relacionant-me amb gent. Sí. Lectures que van marcar la infantesa, potser el Zoo d'en Pitus, potser Enid Blyton també, Los Cinco, aquesta mena de lectures. Recordes un moment de fer com de lectura ja no tan adolescent? O de dir, o potser per sí, estudis, potser a partir de quan decideixes universitàriament quina carrera... Sí, evidentment recordo Los Cinco, recordo El tria la teva aventura, Tria de nova aventura, o sigui, també un referent. Aquest tipus de lectures adolescents, però de seguida ja vam entrar, jo anava a una escola on donaven moltíssim valor a la literatura en català i en castellà també, i ens consideraven com adults des de molt joves, no? Tinc record de que ens fessin llegir, no sé, recordo llegir Borges o que ens fessin llegir Borges amb 13 o 14 anys. Què dius? Pensava, i ens costava una mica, vull dir que era com, ostres, Borges, no? Els 14 anys una mica. Borges amb 13, però jo crec que era un respecte cap a nosaltres, no? Com un respecte entenent que els nens no se'ls pot infantilitzar sempre, no? I que... sí, recordo llegir molt bona literatura des de molt jovenets. No sé fins a quin punt això influencia el fet que t'he sentit explicar alguna vegada que quan tu decideixes diguéssim la teva primera opció universitària, te'n vas cap a ciències polítiques, etc., és perquè necessites entendre el món. No sé com els llibres t'han ajudat a entendre el món o quina visió et van donar del món en aquell moment, si totes les lectures tuvien més preguntes que respostes per intentar fer una carrera transversal que t'expliqués el món. Sí, bueno, des d'aquesta
prèvia formació, no, en literatura, però també jo era molt, anava molt al teatre, no, molta música. El meu pare també venia molt del món de la cultura popular, no? Vull dir que sempre vaig viure la cultura de manera molt, molt passional i de manera molt, molt lliure, no? Però és veritat que la literatura catalana i la literatura castellana per mi van ser com escoles de formació, no sé, com de em van plantar una petita llavor de pensament crític, de la literatura com a mitjà per entendre el món i per adoptar una mirada crítica sobre el món. I llavors ja quan vaig començar els estudis de filosofia a BUP i això i a COU, la filosofia em va interessar moltíssim el pensament polític, i llavors vaig pensar que la ciència política era un camí o era un instrument interessant per mi per poder entendre el món, si és que el món pot ser entès alguna vegada, no? El món, la contemporaneïtat, la internacionalització de totes les realitats, no? Aquella sensació que el que passa aquí passa al món i que tot està interrelacionat, ha fet que tu viatgis molt. Tens, com dèiem, una relació estreta amb París, però has viatjat, diguéssim, arreu, a Europa i al món. La teva vinculació amb la UNESCO també marca una mirada sobre aquest món. Entenc que tu has viatjat molt. M'interessa molt la teva relació, per exemple, amb el món exterior quan et relaciones amb els seus llibres, les biblioteques, si llegeixes en versió original. Per això també defineix tot un univers. Tu ets de perdre't per una llibreria, o sigui, t'imagino anar a la Porta i que no et treuen allà. Sí, a mi la veritat és que m'encanta quan visito altres ciutats, m'encanta visitar les seves llibreries, no? Entenc que les llibreries sempre són un mirall de la ciutat, que estàs visitant. També les llibreries de Barcelona, no? Crec que són un reflex d'un esperit, no? I crec que també és un mirall d'una cultura que potser no és tan institucional i que no, i per tant per mi les llibreries sempre són un reflex d'una realitat més interessant, no? de la que l'entrada volen ensenyar a les ciutats, no? la mirada més oficial o més institucionalitzada de les ciutats. Per tant, efectivament m'encanta visitar les llibreries quan viatjo. I no et preguntaré quina és la teva preferida a Barcelona, perquè avui no toca, però del món sí que t'ho puc preguntar. O sigui, ostres, on... aquesta pregunta no la tenia al cap pensada. Sí, on t'hi passaries més hores, jo què sé. Doncs no sé què dir-te. A la primera sí, que la sí, no tinc una preferida, no. Escolta'm, anem a fer una mica de llista, si no això la Clara no m'ho perdonarà. Anem a fer una mica de llistat de llibres que has portat una mica com a lectures preferides teves, més enllà d'aquestes ciutats, llibres i llibreries. Per cert, que parlant de ciutats, hem dit que eres molt urbanita, això és així. Crec que conec poca gent que defensi tant a consciència, diguéssim, el rol de les ciutats. Sabeu aquesta teoria ara de tothom pel marxar a viure al camp i tot això? La Judit diu, no, com ho fas anar això? A les ciutats hi ha llibertat, hi ha llibreries, hi ha biblioteques, no sé si vincules d'alguna forma el rol de ciutats amb el món dels llibres, d'alguna forma. No, és cert que les ciutats ara, no, necessiten repensar-se de dalt a baix, s'han tornat espais molt hostils, molt difícils de viure, no? però crec que s'han de defensar com espais, això, potencialment d'espais de llibertat, i efectivament, no? Hi ha moltíssimes llibreries extraordinàries a altres llocs del país, però crec que les llibreries referents estan a Barcelona. Escolta'm, parlem d'aquests llibres que ens has seleccionat una mica. Tenim, per exemple, per començar, aquest primer, el Hannah Arendt, La condició humana. Crec que li vas dedicar, juntament amb Habermas, la teva tesi a Hannah Arendt. Tesina. Sí. Què t'enamora? Perquè Hannah Arendt és un món, però Habermas també, per descomptat. Però què és el que, amb què connectes més de Hannah Arendt i la seva visió de la condició humana, diguem? Bueno, jo crec que Hannah Arendt és la gran filòsofa política del món contemporani, no? És veritat que jo vaig fer una carrera de ciència política on vam fer molt pensament polític i pràcticament no vam veure ni una sola dona, no?, que fos pensadora, que fos filòsofa política, o sigui que la vaig descobrir realment quan havia acabat la carrera. I a mi el que m'interessa tota la seva obra, però potser dues de les idees que més m'interessen d'ella és aquesta idea de que la condició humana és vulnerable per naturalesa, no? O sigui que realment naixem vulnerables i naixem dependents els uns dels altres, no? Aquest caràcter inherentment interdependent entre tots nosaltres, no? I crec que això, que ella ho va escriure a mitjans de segle, no? A la segona meitat del segle XX, bueno, havent viscut l'experiència també, no?, del totalitarisme a Alemanya i a Europa, crec que avui, no?, segueix sent molt vigent. Clar, parles del totalitarisme, estem en una onada de revalorització dels valors feixistes, estem en un moment
política i socialment crític, podríem dir. Tens fe en la paraula perquè pugui canviar les coses? Entenc que sí, per definició, però tens realment encara un bri d'optimisme consolidat perquè, et deia abans, una dona que creu en el canvi real en un moment tan difícil? Com ho plantegeu, per exemple, des del CCCB? Perquè, clar, heu fet mil històries, mil conferències ideològicament molt potents. Crec que tots som conscients que estem vivint uns temps molt, molt exigents, molt crítics, no? Un moment d'una certa transició, no? De no saber ben bé cap on va el món, no? Però amb algunes tendències que són realment ben preocupants, no? De crisi de la democràcia molt profunda, de desigualtats molt, molt agudes arreu del món a tots nivells, on hi ha una sèrie de tendències que el que tenen en comú és negar-nos el futur, no? Dir que no hi ha futur, no hi ha futur perquè no hi haurà feina, no hi haurà futur del planeta, no? Ens extingirem, no? La nostra espècie s'extingirà. Jo crec que la cultura té la responsabilitat i també té per funció, no? Justament el donar sentit a aquest el fet de viure junts i també el crear o imaginar aquesta idea, una idea de futur que ha de ser possible. No? Va, continuem amb més llibres. Tenim un altre que m'encanta. Més que m'agrada, atenció als títols que ha triat la Judit, vull dir, són de nivell. Maquiavel, el príncep, l'obra cabdal del creador de la ciència política moderna. Què tal portes el tema de la immoralitat? De la? Immoralitat. No, a veure, la lucidesa de Maquiavel és innegable, però quina tenies quan et vas llegir El príncep de Maquiavel? Bueno, jo crec que Maquiavel i El príncep és el llibre que més em va marcar quan vaig estudiar la carrera de ciència política i és un llibre al qual torno sovint. Sí. O sigui, crec que la lucidesa d'un llibre escrit al 1513, em sembla, 13 o 14, o sigui, a principis del segle XVI, on, contràriament a la idea que ha quedat de Maquiavel, no, d'aquesta cosa de la immoralitat de la política, crec que ell no diu com hauria de ser la política, sinó que descriu com és la política, no? I com són les relacions de poder i com s'ha de crear la legitimitat política, no? Quin ha de ser el vincle entre els governants i els ciutadans. I és un llibre extraordinari, o sigui, és un llibre molt curt, però d'una potència i d'una força i d'una vigència que em sembla increïble encara avui. I ho fa un cop expulsat del que seria el nucli de poder, o sigui, quan ja està de tornada de tot. Sí, sí, després d'haver viscut molt, molt, molt properament, doncs, el que és el centre del poder a Florència. Sí. Hi ha un altre, clar, és a dir, la variació de títols m'encanta, anem cap a casa, anem cap a una autora. Fas, per cert, abans de parlar d'ella, de la gran Mercè Rodoreda, fas un exercici conscient d'intentar llegir cada cop més dones, autores? És una cosa que jo faig des de fa uns quants anys, no sé si també generacionalment hem pres aquesta consciència, no?, de donar pes a les veus femenines. Sí, la veritat és que jo llegeixo indistintament homes i dones, però quan em demanen una selecció o quan he de fer un filtre, doncs faig un esforç molt conscient de destacar, no, dones que són tan o més brillants que els homes que més fàcilment, doncs, han estat traslladats com a cànon. No? Ara parlarem de Mary Bird, però primer parlem de Mercè Rodoreda, aquesta Mort i la primavera, justament l'edició que em va fer Club Editor. Millor aquesta que Places del Diamant, etc. Per tu és el referent? Bueno, a mi em sembla una tota Rodoreda. És però extraordinària. Nosaltres havíem llegit, no, a l'adolescència la Plaça del Diamant, que era potser la més senzilla, diguéssim, i la que traslladava, bueno, però ja parlava d'aquesta importància, d'aquesta força o del pes de la guerra, no? En l'obra de la Mercè Rodoreda crec que és una figura que cal reivindicar amb més força, ja s'està fent amb moltíssim esforç, no? Hi ha tota una generació d'escriptors i d'escriptores catalanes que l'estan rellegint i, no?, que se'n consideren hereves, i crec que lluny d'aquest estereotip que ha arribat de Mercè Rodoreda, no?, com una dona una mica, no?, cursi, no?, una mica una tieta catalana, no?, doncs té una força de, no?, sobre aquesta ambivalència de la condició humana en el pes de la guerra, que és realment molt, molt colpidora i que sempre és importantíssim de tornar a llegir. M'agrada la contraportada d'aquesta Club Editor, que diu, és un llibre, La mort i la primavera, sobre la sedició. Si m'agrada, és a dir, aquest concepte que malauradament hem recuperat i tal, i és com aquesta força de la resistència. No? Jo tinc la sensació que tu, Judit, fas com un gran exercici de resistència diari. Sí, t'ho dic de debò. És a dir, resistència contra un món i contra una realitat i contra un dia a dia intel·lectualment. És com lluitar per defensar. A mi la sensació que em dona, i també penso, quan penso la figura de la Judit,
que no sé d'on treu, té una agenda que no us la podeu imaginar i que dic, quan llegeix aquesta dona i quan té temps de supervisar i de veure tot el que s'està fent a nivell literari i a tots els nivells al CCCB. Va, parlem de més dones del món literari, a veure si el tenim per aquí. El tenim o no el tenim? Tenim més dones. És que no, està buscant a Mary Beard, que és el que lliga amb aquest tema, la veu i el poder de les dones. Són dues conferències de Mary Beard que parla de com aquesta mena de poder, legitimació, veu, autoritat, se'ls ha atribuït històricament als homes i que les dones han de tenir-ho com molt present. No sé si aquest llibre també t'ha donat una mica perspectiva per enfocar la teva feina directiva al capdavant d'un centre com el CCCB. Jo vaig llegir aquest petit llibret de la Mary Beard després, o en paral·lel a sentir uns actes que vam organitzar amb l'Eli sobre dones i ciència, sentint les científiques més importants que hi ha a Catalunya, o algunes de les científiques, i realment va ser com una coincidència en el temps que em va... Bueno, que em va provocar una certa reacció, no, de veure això, no? com també ho explica la Mary Beard, de com en realitat l'autoritat pública, no, la legitimitat de la veu pública, no, ha estat tradicionalment i històricament un atribut de la masculinitat, no? I que en realitat les dones històricament només han parlat o només han pogut tenir veu a l'esfera pública quan eren andrògines, quan parlaven com a víctimes o quan parlem de temes de dones, o sigui, quan parlem de feminismes, de maternitats, no? Però en la resta d'àmbits, no, l'autoritat intel·lectual segueix estant en mans dels homes. No? I jo he de dir que probablement una de les sorpreses més grans que he tingut des que estic a la direcció del CCCB ha estat constatar fins a quin punt això segueix sent així. No? Ha estat veure com, malgrat no, hi ha moltíssimes dones que estem accedint a llocs de responsabilitat, som molt més visibles, segueix la veu pública, no, que té autoritat intel·lectual, segueix en la majoria de casos estan en mans dels homes. No? I bueno, això vol dir que tenim encara moltíssima feina per fer, i que és importantíssim tenir referents, és importantíssim també fer-ho amb sentit de l'humor, amb molta intel·ligència i seguir treballant en aquesta direcció perquè... Sí. I no perdre mai aquesta consciència, som al 2022, hi ha molta feina per fer i no deixarem de fer-la. Una veu també femenina destacada, Premi Nobel, i que ens visitarà d'aquí no res, sí, que ens visitarà en el context de la Bienal del Pensament, és Alexievich, que la tenim aquí, una gran aposta d'edició de Raig Verd, que bé, en aquest cas tenim La guerra no té cara de dona, però crec que tota la seva narrativa t'interessa profundament. Sí, jo crec que Alexievich té aquesta virtut de parlar de la guerra no des de les grandiloqüències dels exèrcits, dels soldats, de la geopolítica mundial, no, sinó donar veu als testimonis de la... quotidians, no, de la societat civil, a les dones, als nens, no, a les víctimes de Txernòbil, no? I crec que és una literatura molt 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 poderosa i que ara en plena guerra d'Ucraïna és més important rellegir que mai. Com deia, Alexievich visitarà el CCCB en el context de la Bienal del Pensament, res, aquest mes d'octubre. Sí. No sé fins a quin punt, i no sé si ho explicaràs tampoc, però estàs aquí així per compartir intimitats. Clar, ja, sabeu allò que diuen, que hi ha vegades que l'autor o l'autora no està a l'alçada de la seva obra, no? Que la seva obra, diguéssim, t'agrada molt, ells coneixes la persona i hi ha una mica de procés de desmitificació, si vols dir-li així. Clar, tu has conegut, òbviament, per circumstàncies professionals, molta de la gent que tu segurament havies llegit abans. Hi ha hagut algun xoc, algun sotrac, alguna cosa que puguis explicar, que diguis, mira, no m'esperava aquest tipus de persona, aquest perfil, aquest discurs? Mulla't, Judit Carrera, que estem en família, o sigui, sisplau. No, jo he de dir que realment, en general, o sigui, la norma general i la gran majoria de grans autors i autores... estan a l'alçada de la seva obra. O sigui que els bons, sí, són realment persones extraordinàries, val, generoses, amb moltíssima curiositat, que a mi, per mi, és el valor fonamental de les persones i també dels savis i dels grans intel·lectuals que arribin aquí i no vinguin a parlar només de la seva obra, sinó que preguntin què està passant aquí. Això no? Passa sovint, és la gent que ve de fora
s'interessa per la realitat. És a dir, nosaltres som, en certa forma, el CCCB és una forma de tenir el món aquí, però de que el món ens vegi, ens visualitzi. Sí, també, bueno, jo crec que és aquest teixir vincles, no? Crec que per nosaltres és molt important no només que vinguin aquí, que aterrin i que se'n vagin, no? Sinó que realment aterrin aquí, passin uns dies una mica llargs, puguin conèixer els diferents escriptors, traductors, la gent que està treballant en els seus àmbits aquí. Fem un esforç realment d'acollir o de crear una certa comunitat al voltant d'aquests autors, no? Però em puc mullar, si vols. Tinc una cosa. És que, clar, necessitem allò anècdota. L'Eli potser m'afegiria algun altre nom, però, Eli, si vols pujar a compartir. Però jo crec que una de les decepcions importants que hem tingut en els últims anys ha estat un autor molt celebrat, molt llegit, que és el Byung-Chul Han, no? Crec que... Sí o què? Va ser... Que és realment una persona que és a l'antítesis del que predica. De debò? Una cosa, bueno, jo crec que no? Chul Han, el Byung-Chul Han. Chul Han. Sí, sí, és un best-seller de no ficció i és una persona realment... bueno, molt, molt difícil i que és exactament el contrari del que predica. Llavors, clar, no te'l pots tornar a llegir mai més de la mateixa manera, no? Veus com sí que hi havia cap? Sí, que m'he mullat, aquest, eh? T'has mullat i aquest no... Hi ha algun altre, però aquest crec que és el que, no? El tinc molt... Perquè és que la gran majoria realment és un grandíssim plaer. És que... I com més bons, més plaer i més generosos i més... No? Bueno, això és una norma bastant universal, no? La gent que no ha de demostrar res, sí. No? En general, és més, està més tranquil·la, no? I no fa un esforç necessàriament. No té un ego empujat, sí. Ni necessita... Ja t'entenc. Però bàsicament també estic pensant en aquest cas concret, que no sé fins a quin punt estàs parlant d'una actitud personal o d'un no predicar amb l'exemple a nivell que el que explica les xerrades potser no té res a veure amb el que els seus llibres indicaven. Les dues coses. Sí, les dues coses. Déu-n'hi-do. De no voler veure ningú, de no voler... conèixer el seu traductor... No? En sèrio? Sí, bueno, sí. Una mica extrem, però bueno, no sé, potser és una personalitat. Escolteu, vull parlar també dels breus CCCB, que segur que els coneixeu, i si no els coneixeu els recomano, són una meravella. És a dir, recullen una mica l'essència d'algunes de les xerrades, d'alguns dels autors i autores que heu tingut que han passat per allà. En aquest cas, entenc que de la vostra col·lecció aquest és un dels teus preferits, Zvetan Todorov, l'elogi de la moderació. Tu ets una dona moderada, Judit Carrera? Contesta de debò, si no facis una... Ara ho soc molt, ara ho he de ser. Ara em toca ser moderada, no. A veure, quan aquest text, que és que a mi m'encanta aquest text de Todorov, bueno, jo crec que si diguéssim triar un autor que has conegut al CCB... Todorov, sí? Jo crec que sí. Mira. T'anava a preguntar això després. Bueno, n'hi ha moltíssims, però Todorov era una persona d'aquestes extraordinàriament brillants, extraordinàriament generosa, una persona que venia del món de la crítica literària, però que feia no ficció també, i bueno, aquestes cultures... aquestes figures culturals que ha donat a Europa, no? Una persona que era búlgara d'origen, però que es va fincar a França, no? Que sempre va parlar amb un accent... fort, no? Per no perdre les seves arrels, bueno, una persona que aspirava al cosmopolitisme ben entès, no? El fet que les cultures sempre podien entendre's, no? A través del món de la literatura. I aquest elogi de la moderació, que pot semblar, no sé, una petita botat, al final és aquesta idea de, que també té la traducció, no? Que és aquesta idea d'assumir que sempre ens podem entendre amb els altres, no? D'assumir que sempre haurem de cedir alguna cosa de nosaltres per poder conviure amb la diferència. I aquesta és la moderació que pregona Todorov i és la que a mi m'agrada, no? També culturalment i políticament, aquesta idea de rebutjar una mica la puresa com a principi i entendre que ser moderat vol dir ser capaç de parlar amb una persona que és diferent de tu i renunciar al que tu potser pensaves, no? per entendre i abraçar l'altre. I que també sempre apunta aquella diferència entre una llibertat individual absoluta o una justícia una mica més en visió general de l'Estat. És a dir, llibertat individual versus una necessitat col·lectiva, que també és un debat que hauríem de plantejar. M'he quedat amb el dubte, m'has dit Todorov seria un dels que més m'ha agradat. Algun altre nom? Per anar específics. Ja li m'ha agafat mania a un, l'hem estimat a l'altre.
És que hi ha molts, molts autors molt estimats. O que, algú que diguis, mira, amb aquest m'agrada que hi hagi una freqüència perquè ja, saps, es segueix teixint un fil de complicitats, cada un, dos anys van com venint, no? I ara com Barcelona és com un punt... Bueno, és que realment m'interessen tots els autors que sempre que portem, venir, no? Que va venir fa poc, qui? Per exemple, Caroline M. Caroline M, que és una autora que, sí, que realment m'estimo molt. Gonzalo Tavares és un escriptor que també m'agrada molt. Sempre, bueno, gent que sempre t'obre camins una mica inesperats. Svetlana Alexievich, que ara torna també. Moltíssims, no sé. Judith Butler, evidentment, és una amiga de la Butler, casa. Judith Butler, respecte, perquè Judith Butler jo crec que ha arribat a molta gent a través de les portes del CCCB. Òbviament, Judith Butler tenia el seu públic absolutament incondicional, però tinc la sensació, jo he vist un parell de vegades allà, que ha sigut un punt de trobada molt important de Butler per al públic inquiet. Sí, a veure, és una autora que ja era molt coneguda i reconeguda quan nosaltres l'hem portat per primera vegada. És veritat que nosaltres vam contribuir a traduir-la al català per primera vegada als nostres breus. És una persona, doncs, que és un referent en el seu camp d'estudi, no? En el camp dels estudis del gènere. És una filòsofa de primeríssim nivell. En fet, ella és experta en estudis literaris, per tant, ella el que sap sobretot és llegir molt bé, no? I llegir molt bé textos. I és una persona que està pagant amb la seva vida la seva defensa de la llibertat de gènere fins a uns punts molt, molt preocupants, no? Vull dir que és una persona que realment és molt valenta i que no està tenint un final de carrera fàcil. Està molt bé això que has dit, de, no és només important saber escriure, sinó també saber llegir, no? Que saber llegir és tot un art, no? Diguem-ne. Escolta, acabem amb l'últim títol, que a més és com tot un... també editat per Arcadi, en aquest cas, Rosy Braidotti, Coneixement posthumà. Aquest posthumà ens obre com a nous panorames i noves perspectives que jo crec que a vegades ni tan sols imaginem, de, no? És a dir, com evolucionarà la societat, el cervell, la relació intrahumana, entre humans i màquines fins i tot. No sé si aquest és el llibre amb el que... Bueno, Rosy Braidotti és una altra de les autores estimadíssimes per nosaltres, no? Té una prosa molt complexa, no? I una literatura una mica difícil, unes paraules. Aquest és un llibre que a mi m'agrada molt, i tot i tenir aquest títol horrible, no? Del coneixement posthumà, no? Però són paraules que fa servir Rosy Braidotti. Però m'agrada molt Rosy Braidotti perquè justament el que deies tu al principi, no? Si podem ser optimistes respecte al futur, Rosy Braidotti és una persona que el que demana o que reivindica és la necessitat d'actualitzar les humanitats, no? De les humanitats que hem heredat de la il·lustració europea, no? Aquestes humanitats basades en la idea de que la raó, no? A través de la raó s'aconsegueix el progrés de la humanitat. Ella diu, això podia tenir sentit a finals del segle XVIII, no? Però avui en dia, no? Hi ha una sèrie de factors, i ella en cita dos, de manera molt sintètica. Ella diu, el progrés científic i tecnològic, no? la robòtica, la nanotecnologia, la intel·ligència artificial, no? Estan canviant la pròpia naturalesa humana, no? Nosaltres ja som cíborgs, no? I per tant, hem d'entendre, no? Les humanitats no poden no incorporar aquesta reflexió sobre el futur de la ciència, perquè hem d'abordar-ho críticament i no ho podem deixar només en mans dels científics i dels tecnòlegs o de les empreses tecnològiques, sinó que hem d'entendre què està passant. I l'altra qüestió que ella demana reflexionar molt seriosament és la crisi climàtica, no? El nostre vincle amb el planeta i amb les altres espècies que l'habiten. Llavors, ella aborda, no? Quan parla de posthumanisme, no? Diu, són les humanitats tradicionals més aquestes dues dimensions noves que són fonamentals, però ella ho aborda des d'un optimisme vital i des d'una... és que ho podem fer, és necessari, hem de posar tota la creativitat en aquesta aventura, perquè és una aventura apassionant, no? Aprendre a viure el planeta de manera diferent, relacionar-nos de manera intel·ligent amb les tecnologies, que finalment són les tecnologies, no són un producte que ens ve imposat, sinó que són també un producte, no, generat per la pròpia humanitat. I a mi el que m'agrada és aquest, és que no és una mirada apocalíptica, no, de dir anem cap al col·lapse, ens extingirem, que és sovint, no, la tendència dominant, no, dels pensadors, sobretot dels pensadors d'esquerres, no, de dir, ens quedem apoltronats dient no, és que el món s'acabarà i ens quedem tan amples, no? Llavors, fem alguna cosa, no? Doncs Rosy Braidotti dona instruments perquè les universitats s'actualitzin, perquè hi hagi un tipus de coneixement públic que entengui el que està passant, que actualitzi les humanitats que hem heretat i que els projecti cap al futur. En aquest tema estava pensant, tocant aquests dos aspectes concrets, de la intel·ligència artificial, del canvi climàtic,
de com, per exemple, en el camp de la ficció en parlava la Janet Winterson, en Frankenstein, que també la va tenir al CCB, una que també la volia portar, però no el tenia. No tenia una selecció, i al final allò que passa, que vas sumant títols, sí. Però que en aquesta línia deia això, o sigui, Janet Winterson, i ho va dir al CCB, deia, d'aquí a 30 anys la nostra consciència es descarregarà en un xip, 30, 50 anys, i aquest xip de la nostra consciència es podrà integrar en qualsevol ésser humà. Clar, t'expliquen això, i això ell ho viu en ficció, diu, però jo he fet molts estudis. Llavors, sí, sí. Tot això és, ara estem aquí, d'aquí 10 anys vés a saber on, però aquest coneixement posthumà ens canviarà la vida, la percepció, fins i tot canviarà la forma de xerrar amb una xerrada com la d'avui, que haurem d'anar acabant. T'he de preguntar, però t'agrada molt llegir, és evident, però per exemple, crec que no t'agrada gaire llegir el que vindria a ser tuits. És a dir, la cosa de les xarxes socials, que, perquè clar, també és un punt de trobada, també és un lloc de trobada social i de discussió política, si vols. No, a mi m'agrada molt llegir tuits i realment és un instrument privilegiat d'informació, no? Per mi és un instrument professional, no? d'estar connectada amb els socis nostres d'aquí, de fora, internacional. Per mi és un lloc, no? si aconsegueixes doncs, això, filtrar una mica. Però hem de ser conscients dels límits que té això com a àgora. No? Quan van néixer les xarxes socials es van no? Semblava una promesa d'una àgora democràtica on tothom podria dir el que volgués no? I això fa favoriria un debat públic de qualitat, sí. I crec que bastants anys després som conscients que això no ha estat així, no? I que ara ja sabem, perquè és que han sortit molts estudis quan hi va haver la crisi de Cambridge Analytica i s'ha demostrat que l'algoritme està expressament dissenyat per dividir-nos i perquè ens enfadem, no? Llavors quan ens enfadem a Twitter penso, però és que és el que volen, que ens enfadem, no? Vull dir, jo crec que hauríem de fer-li trampes a l'algoritme, no? Nosaltres sabem que no ens enfadem, és que és el que volen, no ens enfadem, perquè ells, no? L'aplicació guanya si t'enfades i et divideixes, no? Llavors, jo crec que s'han d'utilitzar, no? Com totes les tecnologies, però amb moderació una vegada més, no? I sent conscients doncs, que del temps que també que ens roben, no? De l'atenció que ens roben, de la desconcentració que generen. Les hores que ens treuen de llegir llibres, sí, això també. No? I de posar-li una mica de límits. Doncs fins aquí aquesta xerrada amb una dona que dirigeix un espai de 18.000 metres quadrats, un espai que té més de 25 anys d'història, com és el CCCB, que per mi jo diria que és una vocació això d'afrontar el repte d'entendre la contemporaneïtat, que això ho fa des del CCCB i des de la seva vida, des del seu dia a dia. Ella és la Judit Carrera, Premi Difusió de la Setmana del Llibre. Felicitats, de veritat. I un aplaudiment per ella. Moltes gràcies, Anna. Gràcies per venir i molt bon dia. Ara sí, a fer el vermut tothom. Anem a fer vermut, gràcies. Gràcies.